Les restriccions de mobilitat desapareixen de tots els pobles de les Balears. El govern ho justifica perquè milloren, i molt, les dades de contagis. Un exemple és la incidència acumulada dels darrers 14 dies, és a dir, el nombre de positius per cada 100.000 habitants en les darreres dues setmanes. L'àrea de salut de Sant Gotleu és on més davalla la incidència acumulada, un 79% en el darrer mes. Segueix la zona sanitària d'Arquitecte Bennàsser, amb un descens del 48%, i la de Sant Antoni de Portmany, amb una baixada del 44%. Al municipi d'Eivissa, la incidència acumulada només s'ha reduït un 20%, mentre que al conjunt de les Balears hi ha dos terços manco de positius. Tot i que les dades han permès relaxar les restriccions, encara són preocupants. De fet, superen, i de molt, els límits establerts pel Centre Europeu per a la Prevenció i Control de les Malalties. Les dades actuals mostren que a Sant Gotleu hi ha gairebé 200 casos per cada 100.000 habitants els darrers 14 dies, més de 230 positius a Arquitecte Bennàsser i gairebé 170 a Sant Antoni. La capital d'Eivissa segueix sent la zona de salut més preocupant. Hi ha més de 530 positius per cada 100.000 habitants. Al conjunt de les Balears, la incidència acumulada de 14 dies és de gairebé 165 casos. No obstant això, l'organisme comunitari afirma que el llindar de risc és de 60 casos per cada 100.000 habitants. Això vol dir que les Balears encara tripliquen el límit de positius establert per la Unió Europea.